Cori Calero, que ens parlarà de cigonyes. Falten pocs dies perquè comenci l'època de reproducció de les cigonyes, un esdeveniment que corona molts dels nostres campanars de nius amb parelles i polls. Però les cigonyes fan servir el mateix niu any rere any, de vegades durant més d'una dècada, i cada cop que hi tornen hi afegeixen material. La Cori Calero ha acompanyat els tècnics de Medi Natural i de l'Associació Trenca de Lleida en una tasca molt especial, arreglar els nius abans no arribin les cigonyes. Ho veurem de seguida a l'Espai Terra amb Tomàs Molina. Tot just és l'època que tornen les cigonyes de la seva migració a l'Àfrica, de passar-hi l'hivern. Què fan les cigonyes? Venen a aprofitar el mateix niu cada any. Això implica que hi van afegint capes i els fa molt inestables. Per tant, els hem d'arreglar abans que l'ocupin i que facin el seu niu i posin ous. Però per fer això haurem de pujar fins on són, a dalt d'aquest campanar que està a 40 metres d'alt. Fa més de 10 anys que aquesta parella cria al campanar de Ponts i el seu niu pesa ja 500 quilos. S'ha de reduir a la meitat perquè no caigui i perquè no posi en perill l'estructura de l'edifici. Cap a dalt. Cap a dalt! Ara t'asseguraré. Primer tanquem la porta. Passa. Per fer la feina necessitem una grua capaç de pujar-nos fins al capdamunt. Això s'ha de fer cada any en més d'un centenar de nius de Catalunya, encara que no tots estan a 40 metres d'alçada. Com es mou això, És important adaptar-se al medi. I per adaptar-se a aquest medi no s'ha de mirar cap a baix, perquè estem a 40 metres d'alçada. Una mica de pofa, Damià? Va, no s'ha acostumat. Tot sigui per les cigonyes! Molt bé, necessitem pujar un pam i aproximar-nos un pelet. Fer contacte amb el niu i ja estarà preparat. Canvi. Per què el desmuntem a capes? Perquè cada any la cigonya fa pors per preparar el niu per la posta i cada any s'acumula doncs 15-20 centímetres. Per això ara, per desfer-lo, hem de fer el mateix sistema que ha fet ella, anar-lo desfent com a capes, com a llesques. Deien de Gaudí, però aquestes són uns arquitectes terribles, Ja tindran prou espai, Damià, amb el reduït que els estàs deixant aquest niu? Sí, mirem que quedi un espai mínim que ja marca la normativa de pisos de protecció oficial. I quan arribin un altre cop els agradarà això que els hem deixat aquí o notaran una diferència i es trobaran estranyes? Sí, però l'acabaran d'arreglar per fer la posta, que pondran ja el mes que ve. Hola, companys, que ja ens podeu baixar, que ja hem acabat la feina. Tots veiem a la Cori allò treballant amb la forca, però també hi havia l'Alfons Casado, que és qui feia les imatges aquí, que l'han vist breument, però que també estava enfilat en aquesta mena de grua. I el Xavi Rebella al campanar des de baix, també. Gravant des de sota. Vostès potser segur han vist en altres països que hi ha gent fins i tot que ho té a sobre de casa seva. Clar, això tenim un tros de niu allà a sobre, Déu-n'hi-do, no? Clar, aquí a Catalunya tenim la sort que perquè no hi hagi cap problema, doncs hi ha el Pla de Conservació d'Agricultura, que es fan tasques com aquestes, no? Intentar que no sigui un problema i que tots hi puguem conviure. I fins i tot, mireu què em va dir el mossèn d'aquesta església on vam anar a Ponts. Mireu, a la majoria de llocs de Catalunya on hi ha cigonyes s'hi estan tot l'any, però aquí encara migren, encara se'n van a l'hivern perquè potser Ponts fa més fred. I això és un esdeveniment, perquè quan venen les cigonyes tothom para aquí a fer fotos, no? Sí, és una de les atraccions turístiques del poble, és a dir, venen potser més gent a fer la foto a les cigonyes que potser a missa, però bé, nosaltres agraïm que visitin aquest raconet del poble. Tot i que això també té que hi ha una cosa que no agrada molt, que és... Els inconvenients de la convivència. Clar, ells són animals que fan les seves necessitats, però bueno, ho agafen bé. Un campanar amb cigonyes dona bona sort al poble, em sembla a mi.